Bon dia, són les 8. Avui començo l'escola i començaré cicle superior, faré cinquè i tinc moltes ganes de començar perquè amb els professors i amics i tots els companys estarem jugant i riurem i és un canvi també. Començo a les 9 i acabo a les 10 i mitja, que surto al pati, a les 11 entrem i fem fins a les 12 i mitja i llavors ja anem a dinar. I a la tarda, a les 4 i mitja sortim i anem cap a casa. I em quedaré a dinar, al col·le. Aquest estiu m'ho he passat molt bé. Hem fet moltes coses, però també tinc ganes de començar perquè l'estiu també cansa una mica tants mesos i dies. I al col·le també ens ho passem molt bé, però també és allò una mica de por per tot de deures i coses d'aquestes. Jo crec que aquest any ens ho passarem bé.